Són mares amb nadons acabats de néixer fent un taller de dansa oriental. No és habitual que hi hagi activitats per a dones amb fills tan petits. Algo que a ella les divierta y que las mantenga un poco en forma y que también a su vez pues refuerce el vínculo con el bebé y que el bebé se beneficie porque su mamá está contenta, lo está pasando bien y él también. Aquest tipus de dansa és especialment indicat per a dones que acaben de tenir un fill. Es una danza muy femenina, muy intuitiva, que también nos ayuda a trabajar el suelo pélvico y son mamis que acaban de tener a su bebé, por lo tanto hacen un trabajo de suelo pélvico muy importante para poderse recuperar cuanto antes. Les usuàries valoren que és una oportunitat per fomentar la relació mare-fill des del principi i creuen que és necessari que hi hagi més activitats com aquesta. Tens el problema quan vols fer alguna cosa com a adulta on deixes el nen, que ja és quasi impossible, ja fer una cosa amb ell, res. Así que es perfecto y maravilloso. La verdad que al tener hijos pequeños pues te ves muy limitada a la hora de hacer según qué cosas y sobre todo pues deportes, ¿no? Y un poco de entretenimiento. L'edat mínima dels nadons és de 2 mesos i fins a 2 anys. Les mares s'hi poden apuntar amb un cost de 10 euros per sessió. Se'n fan periòdicament i es poden consultar a les xarxes socials d'aquest centre de Vall d'Horta. Thank you.